llengua dolça del nostre poble no es pot perdre ni borrar. És la llengua que ta mare, sent xiquet, te va ensenyar. És la llengua que parlaren tots els teus antepassats i els teus fills han de parlar-la igual que tu l'has parlat. És la llengua que parlava el pare Vicent Ferrer, la d'Isabel de Villena i Joanot Martorell, la d'Ausiàs Marc, Jaume Roig, la de Martí de Viciana, la de Jordi de Sant Jordi i la del pare Fullana, el que, com és ben sabut, va accedir a la Real Acadèmia de la Llengua Valenciana, la nostra representant, i el germà de Sant Vicent, Fray Bonifaci Ferrer, la Bíblia va traduir a la llengua que parlem. Agarrem-se de les mans i preguem per a que no hi hagi mai guerra, vulgant-se com a germans que són fills de la mateixa terra i damunt som valencians. Què més podem demanar? Parlem pues el valencià, la dolça llengua d'un poble hospitalari i honrat, treballador, just i noble. Visca València!